Quan vostè acudisca a la porta d'urgències de l'Hospital Universitari Politécnic La Fe, serà valorada per l'equip d'obstetrícia, que comprovarà les dades de la cartilla d'embaràs, els antecedents i, després d'una exploració clínica, determinarà si està de part i si ha d'ingressar en la sala de dilatació. L'acompanyarà un auxiliar i, una vegada en la sala de dilatació, la comare iniciarà la monitorització fetal. A més, se li col·locarà un degotador per a la medicació que necessite. Quan estigui indicada l'analgèsia epidural, l'especialista en anestèsia acudirà a la sala de dilatació, es presentarà i revisarà el seu embaràs i antecedents, amb la comprovació en l'ordinador de les dades de la seva història clínica. A continuació, se li explicarà com es farà la tècnica, les complicacions i les possibles contraindicacions que puga tindre. Una vegada se l'hagi considerada apta per a fer la tècnica, serà col·locada asseguda o gitada en el llit. I, complint les normes de seguretat i higiene, es desinfectarà la zona de punció. Es col·locaran draps estèrils i s'obrirà l'equip d'analgèsia epidural. Amb una agulla molt fina s'infiltrarà la pell i, una vegada anestesiada la zona, es col·locarà l'agulla d'analgèsia epidural, a través de la qual s'introduirà el catèter. Posteriorment es retirarà l'agulla. I finalment es comprovarà la localització correcta del catèter en l'espai epidural. Una vegada fixat el catèter, s'administraran les dosis necessàries d'anestèsic local per esta via. Bé de forma intermitent o bé amb una perfusió contínua, per aconseguir un nivell d'analgèsia adequat que es prolongarà fins al part o la cesària. Una vegada acabat el procés, el catèter podrà retirar-se o deixar-se per al control del dolor posterior. L'equip d'anestèsia de la unitat de dolor agut de l'Hospital La Fe serà l'encarregat d'atendre'l en l'habitació per a fer-li el seguiment.